Filmació número 28 del repertori Una cistella de poemes, específicament la 10, dedicada als menuts que se suposa no saben llegir i escriure. La sessió també és per al públic familiar, menuts que han dut els adults. Tu, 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 tu. És difícil encara. Ara, un conte, cançó i poesia. El poll i la puça es volen casar. Com es casarem si no tenim pa? Respon la formiga del formiguer. Caseu-vos, que pa jo el duré. De pa ja en tenim, vi com ho farem, respon el mosquit del fons del celler. Caseu-vos, que de vi jo en duré. De vi ja en tenim, de carn com ho farem, respon la rabosa del galliner. Caseu-vos, que la carn jo en duré. De carn ja en tenim, però qui tocarà? Ja respon el grill, que és bon sonador. Caseu-vos, que jo tocaré. Músics ja en tenim, però qui ballarà? Respon el gripau, que és bon ballador. Caseu-vos, que ballaré jo. Ballador ja en tenim, però amb qui ballarà? Respon la granota, amb gest valent. Caseu-vos, que jo ballaré. I el poll i la puça ja es poden casar. I tots els amics ho estan celebrant. El repertori Una cistella de poemes es fa amb 3 sessions distintes per iniciar a la poesia a la infantesa. Una per a menuts, que se suposa que no saben llegir ni escriure, que també val per al públic familiar, que són menuts que han dut els adults. Altra per a mitjans, que se suposa que estan començant a aprendre a llegir i escriure, i la tercera per als grans, que se suposa que ja saben llegir i escriure. És el repertori que estava treballant quan vingui el confinament i que ara vaig gravant per veure si li trobo alguna eixida. Si algú té algun interès, me pot trucar al 607 61 90 85 o escriure'm a joanvicubedo, tot seguit en minúscula, joanvicubedo @gmail.com. Val?